dia. Primer de tot, moltíssimes gràcies, Mònica Planes, per venir i estar aquí amb nosaltres. A vosaltres. Volíem parlar de diferents temes, però en primer lloc ens ha sorgit una notícia que no ens esperàvem, que és que des de la ràdio s'ha trucat a Mariano Rajoy fent-se passar per Puigdemont i es veu que el president ha estat 5 minuts en antena i s'ha cregut la broma. Això és de fa poc menys d'una hora. Ho ha fet, em sembla que ha estat Ràdio Flashback, qui ha fet la trucada. No ho he pogut escoltar, que és una cosa important de fer abans d'opinar sobre una cosa així. Per tant, no ho he pogut escoltar. És un clàssic, les bromes telefòniques fent-te passar per algú altre, li ha passat a tothom. Fa poc temps li va passar a Núñez, que el van trucar a casa i ell es va fer passar pel seu porter. I ha passat en diverses ocasions. Jo he de dir que és un tipus de broma que a mi no m'acaba d'agradar. Prefereixo que la facin a polítics que a gent normal, però la conya radiofònica de les bromes per telèfon no m'acaba d'agradar. Com que no l'he escoltat... Sí, és massa d'hora per opinar, no, encara? O sigui, em fa cosa opinar. Però em diuen que Rajoy ha quedat com una persona molt amable i amb moltes ganes de parlar amb el president Puigdemont. Bueno, no ho sé. Esperem que sigui veritat, no? I que sigui una persona que estigui molt receptiva, de tota manera. El problema és que em sembla que ha aconseguit abans una cita amb Rajoy, un fals president, que el Puigdemont de veritat. Potser. Bueno, potser hauríem de canviar, no? I que siguin els periodistes ja que falsegem i llavors comencem a demanar cites a polítics i així la política ja seria molt més comunicativa. Això seria un desastre ja, directament. Però ja vam veure quan la Mònica Terribas va entrevistar el president Puigdemont que l'home semblava una mica sol i aïllat políticament. Bé, doncs comencem ara sí amb els temes que teníem preparats. Ens agradaria fer una mirada a diferents tipus de temes que veiem avui en dia a la televisió i que, si més no, ens sobten una mica, no? Com, per exemple, fa relativament poc feies un article de Val més que no li truquis que feia referència a un programa que es diu Mejor llama a Pilar i ves aquest tipus de format de programes una mica psicològics, no? On tenim una família que té certs problemes domèstics, en podríem dir, no? Potser fins i tot com una reactualització de la violència domèstica, persones que tenen un fill que es porta malament, per exemple, ahir portem a Hermano Mayor, portem a Supernani. Aquesta mena de programes serveixen realment per donar pautes de comportament a les famílies que ho estan veient des de casa seva o són una banalització del conflicte? Són una banalització absoluta. És més, porta a l'estigmatització de determinades classes socials, perquè si ens fixem en quines famílies són les que accepten aquest tipus d'espectacle amb la seva misèria, és sempre gent amb un nivell cultural baix, sense recursos econòmics, en una situació de desesperació familiar, quadres de desestructuració familiar important, i són els que es presten a aquest tipus de situacions una miqueta com a últim recurs, perquè realment la gent sí que li agrada sortir a la tele, però el que no t'agrada és sortir a la tele ensenyant... Sí, com el teu fill trenca les parets de casa. La teva misèria de vida, la teva merda de vida, la gent això no ho vol ensenyar a la tele. Per tant, els que finalment ho accepten són els que veuen la televisió com un últim recurs per sortir d'això, d'una situació dramàtica. Què es fa? Es fa espectacle i, a més, es fa una falsa solució del problema, és a dir, es donen unes pautes de conducta on jo crec que és evident que el que serveixen les càmeres en aquesta situació és com de catarsi, és a dir, les persones que deixen entrar aquella persona a casa seva i les càmeres a casa seva volen una solució, que això no sigui en va, per tant, es presten a fer qualsevol tipus d'exercici, a llançar-se globus d'aigua per simbolitzar els retrets que tenen pendents, aquest seguit de tonteries. S'hi presten com un joc que en aquell moment és com un catalitzador de les frustracions i la violència que tenen acumulada i en aquell moment, amb les càmeres al davant, pot semblar que funciona, però no és real, perquè no es pot ni arreglar la vida d'un adolescent en 3 dies de rodatge, ni solucionar un problema de matrimonis que estan absolutament desfets amb una senyora que et vingui que li tiris 4 globus al teu marit i que ja t'haurà passat tot, no? A més, quin és el problema? Que perpetua determinades conductes de parella
a part d'un masclisme, no? Me'n recordo en el primer programa que la dona deia per mi l'important és no estar sola, jo no vull estar sola com la meva mare que s'ha separat o no sé què deia, no? I clar, dius, home, potser sí que val la pena que amb aquesta persona, en comptes d'ensenyar-li com aguantar el seu marit, l'ensenyin a estar sola i potser un dia aconseguirà estar millor. Perpetua unes situacions en què la gent normalitza que les relacions poden ser d'aquesta manera. És a dir, que tots els que tenen aquests problemes, doncs és normal que els tinguin perquè, oita, a la tele també surten, no? Per tant, crec que no pot ser ni exemple de conducta ni de solucionar problemes perquè ningú fa aquesta lectura. A més, potser hi ha una part d'estigmatització del que serien les classes treballadores perquè normalment s'associa al baix nivell econòmic, baix nivell cultural i, per tant, possibilitat d'una violència a les cases. Només en aquests sectors. És a dir, com si en els altres sectors Clar, dona la sensació que la resta de persones no tenen aquests problemes. Exacte. No, claríssimament. I en aquesta línia hi ha un altre programa molt interessant, no sé si l'has vist, el Jefe Infiltrado. Sí. Doncs bé, es tracta d'aquest programa on hi ha una persona que es fa passar per un treballador i normalment també ens trobaríem potser amb el mateix problema, que les persones afectades d'alguna manera sempre solen ser treballadors que estan en una condició social molt baixa i econòmica i per tant el jefe descobreix, ironitzant, que són bones persones i per tant els hi fa una mena de regal i a partir d'aquelles persones estimen la seva empresa a partir d'aquell moment. Quin seria aquest missatge? És un missatge positiu en el sentit de dir, bé, està bé que hi hagi bones relacions entre l'empresa i els treballadors o és un missatge negatiu? Jo crec que és una falsa dignificació del treball, no? És a dir, la necessitat d'aquest control de l'amo respecte als seus empleats i després com uns tenen un premi fins i tot que va més enllà del seu sou, no? I dius, no, les persones el que han de fer, si tenen compleixen amb les seves obligacions laborals, és rebre un sou i ser compensats per això. La feina és això. Que un dia vingui el jefe i et regali un viatge i un cotxe i una bicicleta pel teu fill perquè no n'ha tingut mai, és com una mena de premi que sembli que no se l'acaba de mereixer, sinó que és l'amo el que és extraordinàriament bona persona i decideix agrair la lleialtat. Fer aquest gest altruista. Quan dius, i a veure, els drets laborals d'aquestes persones, quins són? Estan garantits? Quina mena de contractes té? És a dir, són elements que queden molt amagats, no? Les qüestions més elementals i dels drets fonamentals queden com desapercebuts i es tracta més de la relació amo-treballador i fins a quin punt mereix un premi com a bondat de l'amo. Diguem que... Sí, no perquè treballi bé, sinó perquè ha vist que el treballador pobret està en unes condicions i llavors li hem de donar una mena d'almoina, no? Per dir-ho d'alguna manera. Paga la lleialtat, sí. Doncs ara voldríem canviar radicalment de tema perquè volem tocar molts temes diferents i un altre que ens sembla molt interessant és la qüestió de la sexualitat a la televisió. I ho volíem exemplificar amb el programa Adán i Eva, un format que segurament ha sobtat a molta gent on la gent directament surt despullada per una platja i es troben dues persones i llavors se suposa que al final s'enamoren, no s'enamoren, volen estar junts. Aquesta naturalització de persones nues és una qüestió positiva en el sentit de dir, bueno, està bé que el cos deixi de ser un pecat a la televisió o té un component de denigració de les relacions humanes i de reduir-ho tot a això, a la superficialitat? És un recurs molt fàcil. Qualsevol programa on tu decideixis que el que fas és treure la roba als que l'estan protagonitzant, canvia el sentit. És com si tu i jo ara estéssim fent l'entrevista despullades. Podríem fer exactament la mateixa entrevista, però el fet que anéssim despullades li donaria automàticament un altre valor. Ho hem vist en altres programes on les presentadores dels informatius donen les notícies despullades i cada vegada hi ha el programa que les o la informació meteorològica amb la presentadora despullada. Doncs és exactament el mateix. Despullar és un reclam. Què és la banalització de la sexualitat? Sí, a mi em sembla un recurs molt fàcil, a més tal com està realitzat el programa,
on no acabes mai de veure res. És a dir, al final la gent s'hi queda enganxada perquè està esperant a veure si quan aquell s'aixeca se li veurà alguna cosa, però realització ja ha aconseguit que el pla quedi justament tallat per on a ells els interessa i que el muntatge vagi amagant tot el que és massa explícit, no? No perquè sigui lleig ensenyar-ho, sinó perquè la gràcia està en no acabar-ho d'ensenyar i que la gent vagi aguantant fins que aconsegueixi veure-ho. A veure si al final ho veus. Exacte. Per tant, certament és una banalització i una portar al màxim de la superficialitat, però a la vegada és la sexualitat com a reclam televisiu. Són recursos televisius tan fàcils, tan obvis, que aporten molt poc al que és el llenguatge televisiu. I en aquesta línia tindríem també programes com Mujeres, Hombres i Viceversa. Això ja és... A mi em sembla que és un dels programes més denigrants que hi ha ara mateix a la televisió per tots els valors que transmet. I em preocupa l'enorme quantitat de gent, de públic, d'audiència, d'adolescents i d'universitaris, fins i tot, que el miren. És alarmant perquè porta a una mena de rols de parella absolutament erronis, masclistes, caducs, aquestes relacions educades permanentment en el conflicte, de qui posseix a qui, que crec que està creant uns patrons de conducta molt negatius i que realment estan fent forat a la societat. És molt perillós, de fet, és una miqueta el tipus de missatge que traspua tot Mediaset, no? Una miqueta baixar molt el llistó, imbecilitzar l'audiència per tenir una audiència sense criteri, que s'empassi aquests continguts que no impliquen una reflexió, incapaços de posar un filtre, i així creem una massa adotzenada que continua que té uns determinats patrons de conducta, i que continua consumint aquests formats televisius. Diguem que és una fàbrica de monstres d'aquests de la tele, els va creant, i el que surt d'un reality acaba sent el tronista, i després el Sálvame, i després el Sálvame Deluxe. És l'ecosistema laboral, no? Però què fan? Retroalimentar-se per anar creant una massa adotzenada pendent dels conflictes que es produeixen dins d'aquella mateixa televisió, en comptes de mirar a l'exterior i veure què passa. Es crea un món tancat a dins de la televisió on ells creen aquest microcosmos de personatges on l'espectador no necessita res més, no necessita mirar fora, no necessita mirar la societat. Només és anar-se retroalimentant d'aquells continguts que genera la televisió, una falsa realitat que crea Mediaset. Això hi ha un documental molt interessant, que es diu Videocracy, on parla justament d'aquestes intencions, de tot l'imperi Berlusconi, què és el que ha aconseguit amb la seva televisió i com va aconseguir estar ell tants anys al poder gràcies precisament a la seva indústria mediàtica. I en la línia aquesta, en aquest tipus de programes que apel·len sobretot als sentiments, també s'hi hauria inclòs un nou format, que és el format d'entrevista, que s'assembla més aviat a una consulta psicoanalítica, potser. Parlem de programes a l'estil de El Rincón de Pensar, on s'agafen personalitats que són famoses i que són polèmiques per algun punt determinat, i llavors s'apel·la a aquest sentimentalisme que els porta a fer determinades coses. Aquest format, és a dir, està bé que el periodista es mulli tant i digui jo estic en contra teva, però... Jo crec que forma part d'un excés d'egocentrisme de l'entrevistador, no n'hi diria periodista, un excés d'egocentrisme en aquest sentit. Quan en una entrevista és més important o vol ser tan important com l'altre l'entrevistador que l'entrevistat. Molts cops es forcen situacions de conversa que són una mica... busquen més l'espectacle o fins i tot molestar per
crear un impacte, més que la voluntat de saber d'aquell personatge. A mi m'interessen bastant poc aquestes entrevistes. Sobretot perquè a vegades la selecció de personatges, de gent a qui entrevisten, ja m'importa poc, diguem. I pel que fa a aquest tipus de format, com es podria trobar al punt mig? Perquè també a vegades es critica molt que, per exemple, televisions que intenten fer de servei públic, com ara Televisió Espanyola, es presenten conflictes a l'hora de tenir, quan tens unes eleccions, com ha passat darrerament, i intervenen nous actors polítics en aquestes eleccions. Hem tingut debats a 9, debats a 4, i sempre hi ha hagut el problema de dir ara aquests 4 estan excloent una 5a persona. En el debat a 9 potser es va criticar que hi havia masses persones i llavors la gent no podia exposar els seus arguments. Com es pot fer aquest servei públic amb la nova incursió dels actors polítics i deixar que tothom tingui temps de parlar i exposar les seves opinions? Jo crec que la fórmula ha d'existir. El recurs que van optar del cara a cara amb el Campo Vidal va ser un esperpent. Sí, el tenim aquí precisament. És esperpèntic. I després perquè hi ha aquesta manca de confiança, és a dir, tenim la televisió pública espanyola sota tanta sospita que no poden ni organitzar un debat, no? O fins i tot el president Rajoy, quan va haver de concedir una entrevista, el va concedir a Antena 3 i no a la televisió pública del seu país, que és el mínim que podria fer un president del govern, que és concedir les entrevistes a la televisió pública, no? Va preferir primer concedir la primera i on anunciava la data de les eleccions a Antena 3, un grup privat, no? Tot això són situacions una mica lletges que es produeixen, no? Jo crec que hi ha d'haver la manera, ha d'existir la fórmula, i si són 9, són 9, i has de trobar la manera. Campo Vidal tampoc era l'home, perquè no és una persona que estigui preparada, em sembla que crec que ha quedat una mica desfasat del que suposa el dia a dia de la televisió. Qui moderi un debat a 9 ha de tenir una capacitat televisiva molt entrenada, i Campo Vidal, tot i la seva veterania i tot el que ha fet a la televisió, fa temps que no apareix, i l'espectador al final el veu treballar un cop cada 4 anys, que dius, home, aquest senyor hauria de sortir, no? Hauria de... I com es fa? Segur que s'han fet coses més difícils a la tele. S'ha de poder fer, el que passa que s'ha de viure amb honestedat periodística i política. Quin és el problema també? Que molts cops són els polítics els que posen problemes i entrebancs a que aquestes situacions fructifiquin, no? I estiguin d'acord en participar. I a més, jo crec que tots els polítics haurien d'exigir que això passés en el marc d'una televisió pública. I deies que Televisió Espanyola està molt sota sospita. En certa manera, en el debat de la televisió pública, si fa o no de servei públic, el procés independentista ha servit perquè veiem que TV3 no està exempta dels problemes que pot tenir Televisió Espanyola. És a dir, que una televisió pública, per la forma com s'escull el seu Consell d'Administració, els seus treballadors, els seus caps, pot estar polititzada, i en aquest cas, amb aquestes polítiques de comunicació, és inevitable que estigui polititzada? Jo crec que el cas de TV3 i Televisió Espanyola no és exactament el mateix. Crec que TV3 ha estat capaç de fer les coses molt millor del que les ha fet Televisió Espanyola, però és cert que una televisió pública també està sotmesa a moltes pressions. La pregunta exactament com me l'orientaves, és a dir, com me la formulaves? Sí, d'alguna manera no érem conscients abans, és a dir, TV3 sempre hi ha hagut cert clima d'opinió de que era una bona televisió i que a més molt competitiva, i continua sent una televisió que, comparada amb les altres televisions autonòmiques i comparada amb la televisió pública de l'Estat, Televisió Espanyola sempre s'ha tingut molt clar que era més innovadora, i potser que el seu rigor periodístic era molt més immaculat, d'alguna manera. Immaculat no, I llavors ara, amb el procés independentista sí que hi ha hagut molt més crítiques en programes com tenies un article comentant el tema dels monòlegs, com ho anomenaves, els monòlegs de Mas, al .cat, en el moment que li van fer l'entrevista. Però jo allà no estava qüestionant tant la televisió pública com els dos entrevistadors. És a dir, hem de saber diferenciar quan el problema és per la dinàmica d'una televisió pública i quan és una entrevista mal feta. A mi, en el cas de mal feta o mal plantejada,
En el cas de l'entrevista del president Mas amb el Xavi Coral i el Tian Riba, crec que va ser una manera errònia que ells van tenir d'encarar aquella entrevista. No em va agradar, deixaven parlar molt al president Mas, a ells se'ls veia molt relaxats, badant i escoltant, en comptes de tenir una actitud periodística que tu notis que estan molt pendents del que, en tensió per poder rebatre determinats arguments. Hi havia moments en què Artur Mas deia coses que deies, home, però digues això, perquè això que ha dit potser ho hauries de rebatre. I en canvi tenies la sensació que tenien una actitud molt passiva, molt de qui escolta en comptes de qui ha de donar rèplica a allò que estigui dient, no? Però no ho vaig veure tant com un element de qüestionar la televisió pública, sinó que hi ha vegades que la televisió pública, els qui la fan, es poden equivocar. Com qualsevol lloc. Això és un cas. Malgrat tot, hi ha vegades, crec, que TV3 s'ha equivocat en determinats plantejaments, per descomptat, o que ha fet malament, o que fins i tot ha estat utilitzada des del poder polític. És evident, clar que ha passat. Diguem que la televisió pública ha de tenir la seva capacitat també per fer front a les pressions que rep, i això ha de tenir un bon director que sàpiga frenar aquestes pressions que segur que rep les televisions públiques i tots els mitjans. Tots els mitjans reben pressions del poder polític per voler influir, no? I el procés polític, tot el procés independentista, el que ha fet és posar sota la lupa TV3, molts cops de manera justa i que s'ha de ser crític. Jo sempre penso que hem de ser crítics amb els mitjans i, per tant, que si hi ha alguna situació en què ens sembla que s'han equivocat, denunciar-ho. I hi ha moments en què TV3 ha estat posada sota la lupa injustament, per motius que no tenien cap mena de transcendència i se li ha volgut buscar les pessigolles, com en el cas de l'Infocà, per exemple, de si era un programa que estava adoctrinant els nens o... Sí, de forma potser massa exagerada, que no... Per descomptat, no? Que ho fa la gent que no ha vist mai l'Infocà i que llavors un dia veu que surt un polític i llavors ja es pensa que estan adoctrinant els nens, no? Crec que s'ha de ser crític amb la televisió pública i valorar quan és una qüestió d'un error puntual, quan realment hi ha hagut una utilització del poder del mitjà i quan s'ataca injustament. I per últim, abans de despedir-nos, voldríem demanar-te 3 adjectius per definir com creus que serà la televisió del futur. Aquesta és complicada. 3 adjectius. Ostres, no sé si... En podem dir 2. Podem dir-ne o un que sigui molt significatiu. Alguna cosa que ens faci una predicció. Jo crec que la televisió del futur no serà lineal. És a dir, la podrem recuperar tal com ja comencem a fer ara. Podrem recuperar-la quan ens convingui, més que mirar-la en uns horaris concrets. Crec que tindrà tendència a frivolitzar-se molt. Cada vegada els continguts, sobretot els gratuïts, seran cada vegada més frívols i que, per tant, l'espectador o els espectadors que quedin, perquè no els hagin expulsat abans, la televisió no els expulsi, hauran de recórrer a continguts de pagament per trobar qualitat i productes que s'ajustin més als seus gustos. Doncs fins aquí l'entrevista. Moltíssimes gràcies, Mònica, per estar amb nosaltres i esperem tornar-te a veure també. Gràcies a vosaltres, un plaer.